després del salve, dels vespres, ve l'última hora del ofici, que és complex, que és ja la nit, que és abans d'anar a dormir. I esperem primer per tota la introducció i una primera lectura cantada. Iube Domine, benedice, nocte quietamet fine perfectum, concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Frates, sobries pote vigilate, qui adversarius vester diabolus, tanqua plegir logies, circuit queres quem devore, qui resistite fortes infide, tu autem Domum, miserere nobis. Thank you.